Vale, anem a crear un blog amb WordPress. Bueno, crear un sitio web. Vale, accessible en xinès, de moment en anglès. Això ja ho tenim. De moment triarem aquest, però després no ens servirà de gaire cosa. Tirem aquest això és la interfície que tindrem. Creem això, però després em sembla que ho hem de tornar a crear. Posarem prova xinès 2. Farem un provat una altra vegada. Vale, opció gratuïta. Gratuïta. El correu, en aquest correu no sé si em recorda, aquest correu copio, l'enganxo, prova xinès 2 com a usuari, el password, la contrasenya. Please wait. Esperarem perquè l'última experiència no ha estat gratificant. Esperarem a veure que ens digui que parem d'esperar. Please use this time to confirm. Val, doncs ho anirem. Aquí no ha sortit res. El principal sí. Activate confirm now. Mal senyal, l'última experiència no ha funcionat, Aquí, val. Doncs ho farem dues vegades. Farem això. Confirmem. I a veure si podem escriure allà. No. Llavors anirem al principal, el correu aquest ja l'hem contestat, i aquest del social no l'hem contestat. Login to WordPress. Aviam, ara sí. Bueno. Aviam quan trigarem. Bueno, anem a canviar la... Li podem posar prova de nom, de cognom xinès, public display, el nom públic. Val. Després què més podem fer? Settings, li canviarem la interfície, li posarem en català. Català... Epa! En català... Val. Nom d'usuari ja la tenim. Intentem veure si ara se'ns deixa escriure o no. Encara no s'ha actualitzat, Bueno, doncs anem a crear una altra vegada. Vale, el perfil serà aquest. Tornarem a triar això. El domini serà una altra vegada el mateix. Diem que sí. Aquí. I ens demana que esperem, Vale, ara que sí. Molt bé, ja ho tenim, Ara ja podem escriure. La primera entrada del blog. Ara posaríem primera entrada.
Aquí posaria, estem intentant crear un blog amb WordPress. I ara li enganxaríem el que fos, per exemple, una imatge. Les imatges que tenim aquí no ens agrada, doncs n'afegim una. Aquesta. Podríem afegir més, doncs ara ja tindríem, podríem canviar les cosetes aquí, previsualitza, aquí veuríem com més o menys queda, després publica, ja tindríem la primera entrada, mostra l'entrada. I què més podríem posar? La primera entrada seria aquesta. Llavors, categories i etiquetes, cada entrada, si volem que es vegi a la xarxa, doncs li posaríem categories i etiquetes. D'acord? Més o menys la cosa seria així. Doncs fins aquí ja tenim. Hauríem de sortir i ja està. Desconnecto.